Avui anem a Sallent, justament al castell de Sallent. I Sallent té un passat industrial, gràcies al riu Llobregat. Sallent sempre ha tingut molt importància a nivell de mines. L'extracció concretament de potassa, que serveix per fer molts productes químics i conservació, per conservar aliments i fer moltes coses. Pujarem per aquí, a través de la mina, i anem a parar al castell. Que us vagi bé! If touching me is of permission. Realment és una passada aquesta ermita. És molt xula, molt top. Mireu, és una ermita antiga i aquí dalt està el que queda de l'antic castell de Sallent, del segle X. És molt xulo i realment domina, com veieu, tota la vall. Això és el Llobregat, Montserrat, i llavors ens domina tota la vall d'entrada, de Manresa cap a l'interior de les comarques del Pirineu. Llavors, domina també, allò és la muntanya de Salt, i domina també tota l'extracció de potassa, que antigament s'utilitzava, doncs avui dia químicament, antigament també, i per fer pólvora i conservació d'aliments. O sigui, realment una passada. Bé, doncs aquí tenim camps de blat. Al Bages n'hi ha molt. Concretament, doncs això és per fer, doncs el blat serveix per... És un cereal i serveix per moltes coses. Com veieu, l'espiga està molt alta i molt crescuda. Molt bon any, els camps de blat. I en general de tot. Doncs estem en un petit mirador dalt de tot d'una cinglera, suspesa dalt d'una cinglera, i llavors tenim aquestes vistes estupendes al Montcau, a darrere tindríem la Mola i Montserrat i tot el Pla del Bages. Sense dubte estupendo, no? Mireu, quin espectacle de mirador. Jo no sé què penseu, però val la pena venir. La vinya. Aquí teniu un clar exemple de lo que és la pagesia catalana. Al fons teniu la típica masia catalana i els camps que l'envolten de vinya. Doncs aquí la teniu, entre camps de blat i vinyes es troba aquesta meravella d'església d'ermita al Bages, una passada. Racons realment bonics. Genial. A mi no em direu que no és realment bonic aquest entorn que tenim, i més ara a la primavera, que és quan s'han de fer aquest tipus d'excursions. Preciosa. És que realment val la pena venir a llocs així, no trobar-te gent, fer l'esport que t'agrada. Una passada. El que dic sempre, per gaudir de tot això t'ha d'agradar. Si no t'agrada, no hi ha res a fer. Realment espectacular. Val la pena venir en aquest entorn i gaudir de llocs com aquest tan màgics. Saltar! Estupendo acabament, amb un bany superxulo pel Nuc, que sempre m'acompanya a tot arreu. Això és Sallent i aquest és el Llobregat. Corri saltant! Estupendo, molta aigua aquí per disfrutar pels animalets. Guapíssim, bon final de Corre saltar, ruta! Salta!